Només tot el tema del Pablo Hasél i tota la manca de llibertat d'expressió, sinó també és això, la manca de democràcia que hi ha en aquest país, com ens reprimeixen constantment des del govern d'Espanya, i és més aviat això, un moment per poder manifestar-nos davant d'aquesta repressió que ens posen constantment des de fa anys. Bàsicament un cúmul de coses que es donen des de fa molts, molts anys, i això només és un petit detall. Se sap que és una cosa molt, molt, molt fort, que condemnin algú per les seves paraules i per una simple cançó que diu a part veritats, però això, comparat amb el cúmul de coses que es porten donant des de fa molts anys, és només un detall.